Vale, perfecte. Alba, comencem amb un escalfament, vale? Per tant, la pica. Sí? Em poso enrere perquè em vegis bé. I de cada moviment farem 20 repeticions, vale? Vale. Comencem d'aquí cap a dalt enrere al màxim i endavant, vale? Al màxim i endavant. 3, 4, 5, 6. Enrere, Vale, ara si podem, quan està la pica a l'alçada del cap, anem a tocar les cervicals i tornem endavant. Ahí estamos, perfecto. Fem 10 més. Aquí, a tocar les cervicals i tornem endavant. Ahí, perfecte. 5 més. 4, 3, 2, 1. Vale, sense parar. Vinc aquí, feia el cercle per darrere del cap i endavant. Darrere del cap i endavant. Darrere i davant. Ara està. Bé. Bé. 15 cercles cap a un cantó i després canviem de direcció. 5, 6. Es queda recte, 8, 9, 10, 12, 13, 15. El mateix, canvi de direcció. Vinga, va. Ara anem a escalfar extremitat superior. 6, 7, 8, 9. Vinga, 4 més. 3, 2, 1. Vale. Canviem. La pica endavant, sí? Mobilitzo la columna vertebral cap a la dreta i canvio cap a l'esquerra. La pica a l'alçada dels ulls, sí? I ahí. Tenim una nova. Olga. Una altra. És la Janet. Buenas. 5 més. 4, 3, 2, 1 i 0. Vale. Què tal els braços? Està gravat. Vale? Canviem l'exercici. La pica darrere, sí? Ens inclinem cap a un cantó i pujo ràpid. Ens inclinem i pujo ràpid. Va, que això només és l'escalfament, Faig 10 més, m'inclino al màxim i pujo ràpid. Estem avant. 5, 4, 3... Com recordin el procés? No vull que em recordin. El micro ho ha encès. Vale. Canviem. Amb la pica davant, vaig passant cap a baix fins a tocar terra i torno a pujar. No sé si se'n veu. Si començo amb la pica aquí, vaig baixant, baixo, toco el terra i torno a pujar. No, és igual, no ho fa. I pujo. 5 més. Cada cop intento
2. Última. Vale. Ara, agafa la pica, sí, i cap amunt. Trec una mica el cul de la cadira, m'inclino enrere, sí, m'inclino enrere i cap amunt. I faig 20. 2, 3, 5, 6, 7, 8. Va. 10, 11. 5 més. 4, 3, 2, 1 i 0. Canviem. Deixo la pica. Sí. Qui pugui dempeus. Estem aquí. Vale? I no aquí. Més la música, I'm feeling alright. Només una cama. Canvi de cama. Fight my heart and brush my soul. No one's ever done so. Com anem? Ara, genoll, de dins enfora. Without your help, the right places feel so. De dins enfora. Bé. They want me high, but I feel so low. Quina calor. Only you can change that. Enfora. Mateixa cama, al revés. De fora endins. I can't let go. De fora endins. I need you in my life, babe. I feel cold. 5 més. 4, 3, 2, 1. Canviem de cama. De dins enfora. Leave me here, 'cause I found me lost without you. 6, 7. Bé. Canvi de direcció. De fora endins. Última 10. Pujo al màxim el genoll. 9 i 10. Vale. Per anar a descansar. 1 minut. Cercles endavant. Sí? 1 minut, Preparades? Va, ja. Dale. Esquena recta. Els braços a l'alçada de les espatlles, no més a baix. Ahí està. Aguanto. Let me smile, but I can't let go. I need you in 30 segons. Per saber que ets amunt, el mateix enrere, sense descans. 30 segons. Stretched out on the ground, leave me here, 'cause I found me lost without you. Petits i ràpids. 15. 10, 9, 8, 7, 4, 3. Vale, el mateix enrere, sense descans. Vinga, aguanto. Espera que descansa. 1 minut. Aguanto. Penso en una altra cosa. Amb la dutxa de després de l'entrenament. Va. 40 segons. Aguanto, Esquena recta. Ara ja comença a picar, 30. Va. 20. 15. Va, ja tenim. Aguanto. Pujo una mica braços cap amunt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vale. Descanso. Vale, escalfament fet. Ara ja podeu agafar
el següent material que necessitem, que és una pesa. Jo tinc un pot d'arròs. Vale? I us explico. Farem... Em sentiu bé, no? Mentre està la música i això? Vale. Doncs farem 5 sèries de 3 exercicis. Primer exercici sense la pesa, farem 40 cops de puny. Sí? Després agafarem la pesa i de dalt la portarem al genoll esquerre. Dalt, genoll dret, vale? Moviments alternats. Qui pugui fer-ho dret, quan pujo, creu i pujo genoll. Vale? Sí? I l'últim, d'això farem 20, 40, 20, i de l'últim exercici, que no ho veig... Sí. De l'últim exercici, agafo pesa, dalt i baix. Vale? Fem 20 més, 40, 20, 20. I això és una sèrie. Llavors descansarem un minut i tornarem a fotre-li canya. Així 5 sèries, vale? Primer exercici, sense peses, 40 cops de puny. Penseu en qui vulgueu per desfocar-vos. Segon exercici, ja no me'n recordo. Segon exercici, quin era? Això. Esa, bé, Alba. Aquí, alternant, vale? Si estic dreta, puny genoll i fem alternant. I l'últim, em pesa aquí dalt, sí? O si teniu dos, doncs amb les dos, aquí estem. 40, 20, 20, sí? Així que, si heu de fer un glob d'aigua, preparades? Vale. Preparades? De peus a dretes, Vale, 40, som-hi. Primera sèrie, vale. Ja després el ritme. Jo veia com un ritme aquí. Vosaltres? Buenas. Keep the car running. 40. Canviem. Amb la pesa, aquí alternant. Fem 20. 4. 5. 6. Swallow my pollen. 11. Vinga, ara ja comença a mica això, To your spell, in the light of God we found. You were blushing my way, me howling. To your skin, in the night you led me under your sun. You had me howling. You had me howling. 8, 10, 4, 3, 2, 1 i 0. Vale? Descanso. Queda el corazón, els braços. Bueno. Això també 4 vegades més. Sí? Esther, tu t'has dit no? 5 sèries de 3 exercicis. Primer exercici, 40 cops de puny. Vale? Segon exercici, just amb el que has entrat, que són 20 aquí. Vale? I el tercer exercici, 20 més, pujo baixo, vale? Com esteu? Com sempre, quan jo dic 40, 20, 20, vosaltres al vostre ritme podeu fer 30, 20, o 50, 30, 30. Vale? Com veiem el ritme, vosaltres l'adaptem. Sí? Vinga, va. Segona sèrie. 40 cops de puny. Braç. Dale. 10. 20. Dale. I puc fer dreta o puc fer dreta, 30. Ai, 30. Canvio. La pesa, que no hi ha alternat.
calling. Molt bo. Dale. 3 cansada, augmento el ritme, Apuges el freno. Moviment creuat. 12. Vinga, va. 14. 15. 16. I was out on my own in a place that I'm on, and I holding this town. Stumbling around, always lost, never found. Gotta get myself up off the ground. But darling, my mind has been broken. The nights and the fights and the emotion. Things on my soul, they just won't wash away. Yeah. I need you to feel me, to feel me. It's my life. I need you to feel me. Podeu beure aigua, Jo no sé vosaltres, però jo porto un pot d'arròs d'1 quilo. I a mi em costa, Ningú té el micro obert? No ho sento, si parleu. Jo el tinc obert. Tercera ronda, Vinga, preparades? Prepareu els punys? Vinga, dale. Vamos. 3
He de fer un bloc d'aigua separades. Vale, preparades? 5, 4, 3, 2, 1, va, dale, última sèrie. 4 sèries d'1 minut d'exercici i entre sèrie i sèrie descansem 30 segons. Vale? Primer exercici. Qui pugui de peus... No et veiem, no et veig jo. Se n'ha anat la imatge. Em veieu o no, a mi? A ratos, ara sí. Vale. Pues això són 4 exercicis d'1 minut. Vale? Primer exercici. Canya, corre, aprofitem. Vale. Qui pugui dret. Si no, assegut, vale? Durant 1 minut. Només amb la pesa a la mà dreta. Flexiono fent una mica de sentadilla, deixo la pesa a terra, que toqui i torno a pujar-la. Vale? Espera, que no se'm veu al terra. A veure, aquí. Sí? Deixo la pesa al terra, la torno a agafar i la pujo cap amunt. Així durant 1 minut. Vale? Si estic en cadira, pesa al terra i l'agafo i cap amunt. Vale? 1 minut amb la dreta, 1 minut amb l'esquerra. Vale? Tercer exercici. Amb la pesa, com hem fet l'escalfament. Cap amunt. Vale? I l'últim exercici, que espero que sigui el més dur, vinc aquí amb els braços amunt, colzes emplegats a les orelles i com si la pesa volgués tocar les cervicals. I torno a pujar. Vale? Fem tríceps. Vale? 1 minut i 1 minut. I després d'això, 30 segons de descans. Vale, amb 10 segons comencem. Sentireu el pip-pip-pip de l'altra vegada.
Pugem amb energia de pressa cap amunt, deixem el terra. Abdominals contrets, abdominals actius. 26 segons. Va, pugem allò. 20. 15. 25 segons. Estic cansada, estic cansada, i ara, vinga, va, 20 segons. 15. Aguanto, vinga, dale. Aguanto. 10, 9, 8, 7, 6, no para, 3, 2, 1. Vale. Què tal? Aquest ha sigut fotut. En 10 segons comencem. Última sèrie d'aquestes i després el reto típic de les flexions i a ballar la cançoneta. Vale, 10 segons. Pujo música. 5, 4, comencem amb la dreta, sí? Som-hi! Dreta, dreta. Vinga, va. Ara això passa volant. Mira, ja ens queden 30 segons. Vinga, va. 25 segons. Ves que em canso perquè em mereixo, miro sempre amb un fixa, No estic tota l'estona amb el cap amunt, cap avall. Miro un punt fixa, ho miro la pantalla. No em serveix. 10 segons. 5, 4, 3, 2. Vale, el mateix amb l'esquerra, sí? Som-hi! 45 segons. Vámonos. Fixa, pujo i baixo. Vinga, ritmo, ritmo. Bona, Genet. 26 segons. Continua endavant, fer força. Els abdominals que estiguin durs.
moviment perquè estic molt cansada sense peses, ho faig sense peses, però no paro, no puc parar. Vale, bé. 15. Últims 15. Va. Últims 10. 9. 8. 7. 6. Va, ja estem, no! Vale. Molt bé. Descanso. Seguiu. És reto de les flexiones. Són 5 sèries de 20 segons faig feina, 15 segons faig feina, 15 segons descanso. Vale? 15 segons faig feina, 15 segons descanso. 2 tipus d'exercicis. A veure si em veu. Primera opció d'exercici. Estic aquí, a la paret, flexiono els colzes i faig flexions. Vale? Durant 15 segons m'he separat i 15 segons descanso i vaig comptabilitzant les flexions que faig. Vale? Segon tipus d'exercici. Vinc aquí i canviarem. La pesa endavant i faré cercles. I he de comptabilitzar els cercles. Vale? Contra més amplis, més abdominals treballarem. Sí? Guai? Primera opció, segona opció. Podeu anar alternant d'opcions. Sí? Per tant, ara canvio això, el xivato de l'ordinador. 5 sèries de 15 segons faig feina, 15 descanso. Sí, compteu, Intenteu mantenir les mateixes repeticions al llarg de les sèries o superar-les, claro està. Vale. 8 segons. 5, 4, 3, 2, 1. 15 segons, separar. Vale. Va. Ja estem, això, sí. Vale, descanso. Quantes heu fet, més o menys? Bueno, tothom té l'altaveu. Vale, 8. 5 segons i tornem. Segona sèrie. 3, 2, 1. Va. Hem de superar-les, Som-hi. Heu superat? Bé, mantenim o superem? 11. Vale, bé. 3 segons, tornem, tercera sèrie. Ja, vale. Aguanteu 5 segons. 3, 2, 1. Vale, descanso. Mantenim. Ole! Guai. Per la quarta sèrie, 3 segons. 2, 1. Vámonos. Vale. Quarta sèrie. Després d'això Vale, descanso. Ara sí o sí, encara que estigui fora de temps, una repetició més. Manteneu bé, no? Vale, 3 segons. 2, 1, va. Vale. Sí o sí, una repetició més, Can't stop thinking about you. Vale. 5, 4, 3, 2, 1. Vale. Boníssim. Molt bé. Can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Dale. Ole. Come on, shake your body, baby, do that conga.
conga. No, you can't control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight it till you got it to the conga beat. Y cambio. Al rey, hey. Nobody wants to be alone. Nobody wants. But there is a world outside your phone. If you see the bright side, you'll be free. Tu alma mía es al millor regal que aquí. Let's forget it tonight. You will see. Tu alma tú es al millor regal que aquí. Let's forget it tonight. Oh. Pretty girls say, oh my girl. Puc estar-me fent res, igual que ho fan les flors. Mai, no m'oblidis mai. No t'oblidis mai d'on vens. If you see the bright side, you'll be free. Trobar-me a mi és el millor regal que aquí. Let's forget it tonight. You will see. Trobar-te tu és el millor regal que aquí. If you see the bright side, you'll be free. Trobar-me a mi és el millor regal que aquí. Let's forget it tonight. You will see. Trobar-te tu és el millor regal que aquí. No es pot enfocar la lluna? No se li pot enfocar la lluna? A veure. Ja s'ho passa bé, Molt bé. No sé. ¿Estiramientos finales o qué, noies? Sí? Sí. Ei, Olga, a mi m'ha faltat veure't, ballant. Ja m'imagino, però és que ara mateix no sabia com... Tinc un mòbil nou i no sabia com connectar-lo, com ficar el A vídeo. la següent. Dimecres que ve és l'última. Sí. A veure, poso cançons relajantes. Estiraments finals. Ara ja, amb els estiraments finals, recuperem l'aliento i del 8, 9, 7 en el que estàveu, intentem baixar, vale? A 5, per estar fresquetes. Poso aquí més o menys lluny, perquè em veieu bé. Comencem de baix a dalt, sí? Vinga. Punta talons. Ara jo xerraria amb vosaltres, però com que s'està gravant la classe... Alba, sí, els badalls que fas també es veuen. Canvi, només a la cama, moc el moviment, cap enfora. Cinc cap a un sentit, canvi de sentit, i cinc cap a l'altre. Vale, canvi de cama, cap enfora, cap enfora. Canvi de sentit. Vale. Una cama flexionada, l'altra estirada, la punta del peu cap a mi mateixa i on arribi. Si arribo a tocar agafar-me la punta del peu, perfecte. Si no, on arribi. I afegeixo l'altre braç. Life is so cruel without you here beside me. Unbreak my heart. Say you love me again. I canviem de costat. El mateix. Flexiono una cama, l'altra estirada, la punta del peu cap a mi i un braç.
Break my I cried so many nights, unbreak my heart. Repeteixo l'altre braç. Canviem. Massatge normal. Agafo la pota de la cadira, m'inclino i pujo braç. Podem estirar les lumbars del costat que teniu el braç estès. Espatllant endavant. Tot això amb respiracions profundes, relaxant, enrere. Canvi. Sí, i aprofitem, fem 10 cercles cap a un cantó. I 10 cercles cap a l'altre costat. I 10. Canviem. 10 cap a un costat i 10 cap a l'altre. I 10 cap a l'altre. Canvi. Com si m'anés a rascar l'esquena i amb l'altre braç acompanyo. Esquena recta, Canvio. L'altre braç com si m'anés a rascar l'esquena i l'altre l'acompanyo. Canvi. Agafo el clatell, ajunto colzes i enrere. Junto i enrere. Fai 10, I 10. Vale. Aquí, inclino el coll i l'altre braç amb la intenció de tocar el terra, perquè estiri més. O aquí o aquí darrere, vale? Que sigui més còmode. Bé, no canviem res, però inclinem el cap una mica endavant. Bé. Canvi de costat. El mateix, el braç amb la intenció de tocar el terra, que estigui una mica més. Continua el cap endavant.
Vale, dos últims. Cap endavant. Esquena recta, Vale, i l'últim. Agafo aire. Pa fora lo malo. Un altre cop. Va, una més. Ole! Molt bé. Un entrenament més. Heu baixat una